Banana. Què és banana? Un inflable que tinc con una naranja. Ah, sí, aquelles que estan allà al final del mar? Sí. Però quan us calleu no us atropella? No, ens ve a buscar i pujar. Quina por. Aquell d'ahir és l'Eric? Què és l'Eric? Eric! L'any que ve vens a col·le? No, perquè m'anirem molt a fora. No! Però vindràs a tornar aquí? No. Aniré a un altre casal. Quina hora és, Emanuel? Les 6:30. Me'n tinc que anar. Adéu! Podem fer una festa sorpresa a l'Eric, no? Clar! Tenim uns banyadors per banyar-nos. Sí. I pot vindre en Ferran, no? L'avisaré. I on la fem? A la meva casa. Quedarem nosaltres a les 4 a casa meva. Porteu begudes i menjar. L'Eric l'avisaré perquè vingui a les 5 i li diré perquè vingui a jugar a la Wii, vale? Sí. Vale. Fins demà. Vaig a trucar a l'Eric per avisar-lo de la festa. Qui és? Soc en Lluc. Mira, saps què? Pots vindre a les 5 a casa meva a jugar per despedir-me de tu? Vale, sí. A les 5? Vale, adeu. Fins ara. Vale, ara vinc. Hola! Com esteu? Bé. I en Ferran? No hi és, té angines. Que mala sort. Ja ha trucat a l'Eric i diu que ara a les 5 vindrà. Va, tenim temps per preparar-la. Anem a baix. Baixeu a baix i la preparem. Potser és l'Eric. Vaig a veure, vale? Veurem, no? El farem buscar si de cas. Hola, Eric, va, entra. Hola. Anem a banyar-nos, vale? Vale. És perquè som... Jo ho tinc. Molt bé. Què és això? Les pipes Són cortetes. bones. Eric, t'he preparat una cançó. Mira, escolta, Ay. Fonsi. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Chihuahua. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con... Us en recordeu quan jugàvem aquí amb l'Eric? És veritat. Molava molt. Ens ho passàvem molt bé. Ja. Bu! Eric! Ay. Fonsi. Chihuahua.